Hola, benvinguts a un nou tutorial d'Estio. Estio incorpora un sistema de notificacions perquè cada usuari rebi avisos per correu electrònic quan es creen, modifiquen o realitzen accions o projectes on estàs assignat. Aquestes notificacions es poden personalitzar. Cada usuari decideix quines vol rebre. Per configurar-les, anem a la part superior dreta d'Estio, on posa Identifica't com i el teu nom. Quan hi cliquem, accedim a l'àrea personal. A l'apartat d'emails trobem la secció Notificacions d'usuari. Aquí pots escollir quins avisos vols que t'arribin al correu. Per exemple, pots activar la notificació diària, que envia un resum amb les accions del dia. També hi ha notificacions en temps real, com ara quan se t'assigna una acció, quan es modifica una acció on participes o quan es dona per realitzada. Així, estàs al dia de tot el que t'afecta dins la plataforma, directament al teu correu. Moltes gràcies i fins aviat!